Bé, bona tarda i benvinguts. Estem molt contents de retrobar-nos després de tant temps, de no poder fer-ho. Durant aquests 2 o 3 anys, segons com es compti, hem seguit treballant amb certes dificultats. Ara tampoc no repetiré tot el que vosaltres ja heu llegit en els diaris, però hem tingut dificultats dels vaixells que venien de la Xina, que no n'hi havien, que arribaven tard, de costos, que s'incrementaven molt els costos. També amb el paper aquí també hem tingut problemes de subministrament, que portem ja un temps que hem de fer previsions molt més avançades, també de costos, però tot i així, durant aquests anys hem seguit treballant amb il·lusió per mantenir el nostre catàleg viu i actualitzat. Les novetats que avui us presentem veureu que són molt diverses. Hi ha una gran diversitat de temàtiques, de tipologies, també de formats, evidentment per edats molt diferents per al nostre públic, infantil i juvenil. De fet, jo diria que és la proposta més diversa que hem fet fins ara. I el nostre desig és que us agradi, que us agradin. I fent una mica de broma, en aquesta casa, la Casa de la Convalescència, normalment la gent sortia més feliç que no pas quan entrava. I esperem que amb vosaltres també passi el mateix. Gràcies. Bé, doncs, com us ha dit el Ramon, contents, després jo comptava 3 anys que no ens vèiem, ara ho comentàvem amb unes llibreteres que últimament sempre em vèiem amb una pantalleta, que ja teníem ganes de veure'ns. També hi ha alguns llibreters que són nous i que no coneixem, que després m'agradaria poder-los saludar, i després els històrics, que fa molt temps que ja anem treballant junts. Doncs bé, us començaré la presentació de Combel. Aquest any ho farem una mica diferent de les darreres vegades que posàvem Bambú al davant. Començarem per Combel, però aprofito per presentar-vos la Montse. Montse, si vols venir. La Montse Martín, que és l'editora responsable del segell de Bambú. Ella al final us ho explicarà. La Montse potser fa ja gairebé mig any que treballa amb nosaltres, ha agafat les regnes del segell i ella té molta experiència perquè ve d'Edicions 62, la que portava la part de literatura infantil i juvenil, per tant, sobretot el tema del català, de les traduccions, etc., el coneix molt bé i bé, ens l'anem fent nostra i una mica també ens ensenya del que ella coneix perquè nosaltres també puguem aprendre. Després la coneixereu i ja veureu unes presentacions molt divertides, dinàmiques i que seran fàcils de passar, com si diguéssim. Bé, començarem amb un vídeo i no dic res més, que és per presentar-vos el primer llibre. Com veieu, aquest llibre, que és el primer que us presento, és un llibre de la Luisa Vera, que es diu Amb aquesta línia, seguint una mica el principi d'aquests 2 grans artistes que van fer un treball. Amb aquest llibre, que és un llibre de la Luisa Vera, dir-vos, per una banda, que és una autora que consolidem,
que m'han dit que millor que em posi aquí, que consolidem en el nostre catàleg i que en realitat ens ajuda a posicionar-nos encara més en aquest sector que ens interessa del catàleg, que és el llibre d'art. Amb ella vam fer el Perdut en el museu. En aquest cas, inspirat en aquests dos grans artistes, el que fa ella és, seguint només una línia, el que va fent és un llibre d'entreteniment, en realitat. És un llibre que té les dues vessants. Per una banda, té aquesta part de cultura i de coneixement de la cosa artística i, a més, té un element també de joc. En cada doble pàgina és com si fos un petit camp semàntic, per dir una manera, i ha de trobar una joguina. Però el que sí que és veritat és que la línia comença aquí i no acaba fins que no és aquí. O sigui, això ho poden fer, resseguint-ho. Per tant, seria un llibre, una combinació de les dues coses. El Perdut en el museu ens ha funcionat molt bé, l'hem venut molt bé també a l'estranger i és una línia d'art que sabem que a vegades és una mica més difícil però que ens sembla que ens agrada de fer i que té possibilitats i que també vosaltres us pot anar bé de tenir una mica aquesta secció. Seguint amb el tema de l'art, els que ja fa temps que em sentiu les presentacions, potser recordareu que us havia dit que una de les coses que nosaltres volíem també era tenir una secció de música. Històricament havíem tingut uns llibres comprats a França que els havien venut molt bé, que eren sobre diferents compositors, però ara costava de veure això com s'organitzava. I llavors també s'ha posicionat molt el llibre de sons, que és una altra cosa en realitat, no és tant de cultura musical, sinó llibres que sonen, que també n'hem fet. Aleshores, junt amb un autor que potser que recordareu, que és l'autor d'un àlbum il·lustrat que vam fer fa poc sobre uns pirates, que és l'Oriol Garcia, aquest noi, que després us ho explicarà una mica ell mateix, aquest noi que és músic, a part d'escriptor, etc., coneix molt bé quines són les coses que als nanos els interessa una mica del món de la música. Però sobretot aquesta col·lecció l'engeguem amb el violí, amb la idea també d'una certa continuïtat, perquè en realitat faci una galeria dels primers instruments que fan els nanos quan comencen a entrar en una escola de música, o bé, a vegades no és ni una escola de música, o a vegades la pròpia escola ho organitza. Aleshores el violí, sobretot arran del mètode Suzuki, que ja és un mètode històric, encara que no el segueixin allò a fil per randa, acostuma a ser un dels primers instruments. Després vindria el piano, després vindria un de vent, etc. L'Oriol us ho explicarà una mica millor que jo. Si quan sona el violí et ve la son, aquest llibre no és per tu. Ara bé, si quan sona el violí et quedes embadalit escoltant-ne el seu so, estàs de sort, perquè ja tenim a punt de solfa... Sona el violí! Un llibre pensat per violinistes menuts que volen saber més sobre el seu instrument. I també, és clar, per aquells a qui els encanta la música i són curiosos de mena. I és que, darrere d'un instrument, s'hi amaguen un munt d'històries, músiques, ciència, curiositats que van molt més enllà de la pràctica de l'instrument. Sona el violí, per exemple, i descobrireu la història d'un gran violinista que tocava a canvi de llaminadures. O aprendreu que la cola que es fa servir per construir violins està feta d'ossos i tendons. I aquests són només un parell d'exemples. Així que obriu bé els ulls, aixequeu solapes i destapeu-vos les orelles, que sona el violí. Simpàtic, Es nota que té gràcia amb la comunicació i amb els nanos. Bé, dir-vos també que és un llibre una mica en l'estil dels de la Patricia Geis que vam fer d'art, amb acetats, solapes, o sigui, és un llibre regal. Pels nanos que fan també el violoncel o la viola també serveix igual, és una mica la corda, però el violí normalment acostuma a ser el primer. D'acord? Seguim. Bé, ara seguiríem amb els llibres, com hem fet sempre, per ordre una mica cronològic, els dels més petits. Sabeu que el 03 és una franja nostra de Combel, on hi ha molta presència, gràcies a vosaltres també, que ens ho empenyeu, i on de normal a cada campanya mirem de tenir-hi material. Per una banda, el d'assegurat, que sempre funciona, i per altra, algunes idees de novetat. En aquest cas, és el llibre de roba. També m'heu sentit dir moltes vegades, quan dic m'heu sentit dic jo personalment per una qüestió de l'equip, que és una cosa que tots voldríem, de poder fer llibres de roba de producció pròpia, perquè si no siguin a vegades tan fluixets com són els que hem de comprar fora, però cal dir que cada vegada també el que ofereix la competència, per exemple els llibres francesos o alguns anglesos també són més bonics. Aquest, per exemple, nosaltres estaríem ben orgullosos que fos de producció pròpia.
una comercial, em sembla que m'ha fet recordar que havíem tingut temps enrere un que es deia del TAT també, en el que hi ha eren unes solapes, no? Són les solapes de roba, però que fan aquest joc del TAT dels nens petits. Són les orelles o les potetes de davant, depèn del que sigui. No us ensenyo aquest per no enfeixugar la presentació, però després sapigueu que teniu tots els llibres aquí per poder-los veure. Seguint amb els petits, els incombustibles del toca-toca. Els havíem comprat en un format antic molts anys enrere, els hem refet de nou, encara es venen millor i són meravellosos, són molt ben pensats, són molt resistents, són molt bonics, didàcticament són impecables, etc. A nosaltres ens encanta fer-los. En aquest cas sabeu que durant l'any a vegades en surt algun fora de les campanyes que fem sempre, que és Nadal i Sant Jordi, entremig a vegades en surt algun. D'entrada us posem aquest de Sant Martí, que sabeu que hi ha dues variants, un que són indexats i uns que són de tot cartró normal. Aquest seria el de la variant indexada. Jugo amb els colors i l'art de Sant Martí. Cada pàgina té uns colors, etc. Tampoc m'hi allargo més perquè no té res específic i el podeu veure. Després podeu preguntar-nos tot el que vulgueu. Seguim amb el 03. Aquests havíem fet, crec que fa un any, en vam treure aquests dos que van funcionar molt bé. Jo entenc que quan dic que van funcionar molt bé, a nosaltres ens va anar bé, vol dir que segurament a vosaltres us va anar bé. Dono per descomptat. Vam fer La gallineta i l'elefant. És un llibre molt senzill, però molt ben fet, amb uns dibuixos molt grans, imitant aquesta nova, una mica la nova tipus d'il·lustració pels més petits, que tenen aquests ulls tan grossos, uns perfils molt ben delimitats, un color pla en el que s'identifica molt bé el fons, la figura i el fons, i en vista de l'èxit, això és una col·lecció comprada fora, n'hem agafat 2 títols més. En aquest cas seria el de la Marieta i el, no me'n recordo ara, i el gos, exacte. Sap que el gos ja l'havíem fet, el gos i la Marieta. Bé, aquí, interessant, la Mar Venegas, una autora que cada vegada va prenent més força en el nostre catàleg. És una autora que és més coneguda potser perquè ella fa molts tallers, etc., en el mercat castellà, però bé, aquí també cada vegada està funcionant millor. Que ho sapigueu que ho fa perfectament, parla en valencià, té un català meravellós. I és molt bona a l'hora tant de connectar amb els nanos com el contingut pedagògic que li dona al voltant. Ella, per qui no, si algú de vosaltres no la conegués, és una poeta, de fet és poeta d'adults, la seva feina inicial o feina o la seva pretensió, ha estat sempre seguir fent poesia d'adults, però després ho ha traslladat en el camp pedagògic i per tant ha fet poesia per nens. La majoria dels llibres seus són rimats, nosaltres a vegades hem utilitzat l'Albert Gené, etc., per traduir-ho perquè aquí sí que ella se sentia més bé amb la rima castellana. Les traduccions que hem fet són fantàstiques, garantia absoluta. La majoria són del Gené. En aquest cas hem agafat també per la franja del 03 aquesta història que es diuen Mares. Ella, en el nostre catàleg, tant hi trobarem llibres amb solapes i més sofisticats de la Mar, com alguns de molt petits, com La cirera, que és un superèxit, és espectacular. En venem, és un no parar. Aleshores, aquesta idea que aquests llibres, que són gairebé llibres de falda, molt senzills, que són molt fàcils d'explicar, com si diguéssim, veiem que potser és un forat o un espai del mercat interessant, que les mares potser més joves o el que sigui s'hi troben més còmodes. D'aquí va sortir la idea de les mares, que són 3. Són 3 mares, si us hi fixeu, diverses. Un és un mamífer, l'altre és un amfibi i l'altre és un ocell, amb la qual cosa li dona una particularitat de mare diversa. És divertit perquè, clar, la de l'os és la que s'assembla més a la mare que tindrà la criatura, però, per exemple, la de la granota, clar, com que són els capgrossos, aleshores no la veus mai, la tia ho miràvem amb la Núria, l'editora, no ho veus mai fins al final, que mira quina fillada, perquè, esclar, són els capgrossos, no és el bebè que et neix, sinó tot aquest bé de Déu de capgrossos, o en el cas dels ocells, que és l'ànec, doncs el que en té més d'un, té una camada, totes són mares, protectores, dolces, etc., que és una mica del que tracta la col·lecció. L'il·lustrador, en aquest cas, sí que m'agradaria dir-vos-ho, és un il·lustrador que ens en vam enamorar amb les editores per Instagram. Després vam veure que havia fet bastantes coses i fins i tot que havia estat il·lustrador nostre d'un llibre que havíem comprat anys A, va ser boníssim, sí. I aleshores, si el busqueu, veureu que fa unes coses molt espectaculars. Ha estat interessant, va fer l'aproximació de si volia fer-ho i l'hem tingut, i si us hi fixeu,
és molt dolç, sense ser nyonyo, és una mica tou, que ja està bé pels petits, però té una tècnica molt potent, i sobre les granotes són divertidíssimes. És un il·lustrador molt conegut, ja ho veureu, si entreu a Instagram té una quantitat de seguidors espectacular. Per cert, també que el del premi, us ho he dit que ha guanyat el premi? Sí, oi? Passem a això. Aquí, parlant d'il·lustradors famosos, doncs aquesta és una mica la nostra, que ja la coneixeu tots, no? La Ingela Arrhenius. Ho he dit bé, Georgina? Perquè jo deia Arrhenius i em va dir la Georgina, no, Arrhenius. Dic, doncs Arrhenius. Aleshores, aquesta il·lustradora que ja tots coneixeu, hi ha altres editorials que la tenen, però cada vegada, en certa manera, acaba sent bastant la nostra. Vull dir que moltes editorials diverses estrangeres l'editen i ja una mica ja ens els ofereixen de seguida perquè saben que la venem bé, etc. És un fenomen curiós perquè estèticament és molt potent i sobretot el que és gairebé de col·leccionista, ja ho sabeu, hi ha gent que li encanta, si la que veu, o perquè la coneixen o perquè connecten totalment amb aquesta cosa dels colors, etc. Aquesta campanya en traiem dos, després us explico ràpid l'altra. Aquest, el que té d'una mica diferent del que fa ella, que és molt estàtica, aquí és una història, és més narratiu, és molt senzilla, es busca un amic que no es troba, hi ha unes solapes que s'han d'anar aixecant per veure si es troba, però en realitat aquí la idea que és que si el gepo enganxa bé pugui ser un personatge, un caràcter que diuen ells, o sigui, fer-ne diversos altres títols. D'entrada ja hi ha un segon, veurem com va, si us va bé, doncs a la propera campanya fàcilment trobareu el segon. Ells tenen pretensions de fer-hi més coses, d'acord? Podem passar. Aquest doncs seria més en el format més similar dels que ja tenim nosaltres d'ella, és un format una mica gran, per tant de cara a Nadal el vam agafar també perquè ens semblava que era un bon llibre de regal per Nadal. Té unes solapetes, senzill i tal, i és un imatger. La gràcia, perquè d'imatgers n'hi ha 1000 i sempre funcionen i sempre se'n necessiten, però en realitat la gràcia és que el que fa és els oficis de nit, que sí que n'hi ha, però a vegades són per nens una mica més grans, hi ha poca cosa. Doncs és divertit aquesta cosa de la nit que agrada als nanos, el forner que ens fa els croissants, el pa a la nit, mentre nosaltres dormim. O sigui, mentre nosaltres dormim hi ha tot un món d'oficis que està funcionant i gràcies a ell l'endemà la ciutat pot funcionar. És una mica aquest el concepte, però sobretot el valor important jo crec que és la il·lustradora i aquesta cosa gràfica que connecta totalment amb el que els agrada als pares o la gent que compra els llibres, vaja. Seguim. Bé, parlant de personatges, aquest és el nostre, del nostre tàndem també incombustible. Sabeu que la Meritxell Martí i el Xavi treballem amb ells de molts anys. Tot el que és el llibre així com més d'interactiu així el fan amb nosaltres, de fet, i en aquest cas vam iniciar aquesta història que és molt senzilla d'aquest gat, que en realitat té una personalitat. Potser d'entrada pot semblar més que és un llibre només del mecanisme aquest, que va donar la casualitat que va sortir quan molta gent va fer aquest mecanisme. Nosaltres ja havíem fet el Bon dia i bona nit, i aleshores també van sortir una mica en la pandèmia. Ara, amb d'aquests dos títols més, crec que es pot consolidar més el caràcter d'aquest personatge, que és aquest gatet, que és una mica surrealista, és bastant... és divertit, és una mica sentit de l'humor, etc. Els dos títols que traiem, un és En bany, és un llibre bany, que ha quedat preciós, i també el que té aquest llibre és que quan el mulles és quan apareix el color, que és aquesta cosa que els agrada molt als nanos. Aquest és de producció pròpia, ens ha fet molta il·lusió fer-lo, que sabeu que moltes vegades s'han de comprar fora aquests, i una mica per anar enfocant aquesta idea d'un personatge que pot sortir en diferents formats. L'altre títol, que és el que segueix el format normal, és el de Nadal, ja el veureu, són les coses una mica clàssiques del Nadal, és més estacional, però sempre us funcionen els llibres de Nadal. Per molt petits no hi ha moltes vegades coses de Nadal, i en aquest cas sí que és per ben petits, el joc aquest, i també en aquest món del Mixifu, que és un món una mica particular, doncs ell celebra el Nadal una mica a la seva manera. Bé, aquesta potser seria l'última novetat dels més petits, de la franja aquesta que us dèiem, de 0-3. Aquests són uns llibres que a nosaltres ens agraden especialment, a veure què us semblarà a vosaltres.
Són de la Mariana Ruiz Johnson, aquesta noia argentina, que ens ha il·lustrat diverses coses, també la tenen altres editorials, i que juga molt amb aquesta cosa del negre i un color així potent, o sigui, és molt bonic, estèticament té molta força, la Mariana, i aquí ella el que ha fet és una història que és molt interessant. De fet, és com una rèplica una mica de la tècnica famosa de teatre, d'agafar un objecte i fer veure que no és per allò que serveix. I això és molt interessant pels nanos petits. En aquest cas, per exemple, agafa l'orinal, i l'orinal, que a més té aquest punt una mica escatològic, etc., el que fa és, en realitat, per quines altres utilitats pots fer. Això agrada, és bo d'imaginació i fa riure. O sigui, totes les coses, interessant, fins al final que surt pel que serveix. És una peça molt senzilla, però nosaltres la trobem especialment rodona amb les editores. Que per cert, les editores estan aquí, la Georgina i la Núria, que estan per aquí també. Després els hi podeu preguntar tot el que vulgueu. Bé, aquí aquest seria un títol dels que ja coneixeu. Bé, el títol no, la col·lecció. Ens hem fet un tip. Portem anys fent aquesta col·lecció, funciona molt bé. I clar, és de Bayard, això és francesa, i aquí han agafat una mica la línia de la sostenibilitat, l'ecologia, etc., doncs per aquesta tendència, no? Jo a la sessió anterior i fins i tot l'altra us havia parlat d'aquest segell de l'ecosfera, que l'any que ve segurament, per Sant Jordi, us en parlarem més. Aquest segell l'hem ideat com un subsegell de Convel per aplegar tots els llibres que tenen relacionats amb la temàtica de la sostenibilitat. A partir d'un posicionament molt clar que hem pres com a editorial. O sigui que i per això us explico, per exemple, els dos que hi ha aquest any, aquí, aquesta campanya, que són comprats a fora, els hi hem posat el segell d'Ecosfera perquè no es contradiu, perquè aquí són els animals per protegir. Però els que us trobareu de producció pròpia són molt més incisius, o sigui, hi ha darrere molta més feina a fer. A vegades, mentre segueixin el principi, els hi posem, perquè així vosaltres també us pot englobar tot, però la idea seria que quan vosaltres us trobeu que hi ha un llibre amb aquest segell, podeu anar tranquils que el que hi ha al darrere és seriós, estudiat per... que no és vendre només, ni reciclar i prou, sinó que darrere portem ja 3 anys treballant amb la Teresa Franquesa, etc., per veure una mica quins són els temes que es poden fer per enfocar aquesta nova ecologia sense ni responsabilitzar excessivament els nanos ni fer coses folclòriques que no serveixen de res. És molt difícil, us ho dic perquè ens costa molt. Però aquesta és una mica la idea que tenim. Aquest, insisteixo, és un llibre que parla dels animals per protegir. Li hem posat perquè no nega els principis, però és menys incisiu que d'alguns de la nostra producció pròpia. El mateix passarà amb aquest. Una de les coses que... Jo no sé si a vegades us llegiu del catàleg, fem un textet, que és curtet, que explica bastant com ens posicionem. No sé, us ho dic perquè el Germán sí que a vegades m'escriu i diu felicitat, però a vegades penso potser només ho llegeix ell. I potser aquí s'explica una mica també quines són les coses, la campanya cap on la volem enfocar. Aquest llibre, que és La natura i jo, és simplement un llibre de sons, i el que té és que té molts sons, i estan molt ben fets, hi ha molta varietat, etc. Però en realitat no hi ha cap discurs específicament ecològic. Però sí que ens hem agafat a una cosa, que és la contemplació de la natura, la bellesa, que és un dels principis que nosaltres sí que intentem fer amb els petits, que surtin, que s'adonin que és bonic, perquè allò que estimes és allò que pots preservar. Si no ho estimes i no ho coneixes, és impossible. Llavors, sota aquest principi, alguns dels llibres més senzills que no tenen com una punta específica, doncs aprofitem també per posar-los sota el segell. Insisteixo, Ecosfera, sapigueu que quan us vingui Convel, Ecosfera, són llibres d'aquest gènere i que a més segur que hi ha un compromís seriós. Si trobeu alguna cosa que no està bé, us ho agrairem que ens ho digueu, si hi ha biòlegs o gent que en sàpiga. Aquí és relacionar el so amb diferents espais. Espera, que m'ho haig de posar aquí. El cranc. El fraret. El gavià. Els còdols. I el parem, perquè aquest el que no té és allò que va tan bé de darrere, ja us ho dic. Ho vam demanar, però ens van dir que i és molt car aquest llibre i el pressupost se n'anava molt i vam dir, doncs el mantindrem però sense el d'allò. Però el trobareu a faltar, perquè sona que no para.
Nosaltres de cop i volta, Georgina, mentre el treballàvem, anava a sentir... Dius, què passa aquí, no? I és perquè no el podia esperar. Bé, en aquest cas ja seria per una edat una mica més intermitja, no? Seria els d'educació infantil. Com gat i gos, l'expressió del títol ja ho diu, no? Una mica, que és aquesta cosa, no? D'aquí que un persegueix a l'altre i les diferències, però sobretot és un llibre altament didàctic, i quan dic didàctic és que dona molt joc per treballar amb els nanos, perquè és en realitat situacions on has d'endevinar què ha passat, que això els agrada molt, amb unes solapes molt grans. Veureu que els autors, tots dos són italians, però no és un llibre que hagin comprat a Itàlia. És un llibre que ens el van oferir nosaltres, l'hem treballat conjuntament amb la Núria, l'editora, i en realitat una editorial italiana l'ha comprat també, però és de producció pròpia, o sigui que porta el segell Convel d'inici. Si us hi fixeu, diu aquest està en italià perquè és la versió que fem per ells. Una pilota, què ha passat amb una pilota? Pap, s'ha trencat. Què haurà passat aquí? És el joc aquest d'endevinar. Què haurà fet? Haurà estat el gat o haurà estat el gos? Si ho ha fet un o l'altre, de quina manera ho poden resoldre? Al final aquest com gat i gos acaba en el sofà, si no ja el veureu, en el sofà, ben avinguts i ben estimadets, un happy end, com Déu mana, no? D'acord? És un llibre senzill però és bonic, veureu. L'estètica de la il·lustració és molt setantera, és molt diferent, perquè a Itàlia en realitat són una mica diferents, i en aquest cas era un tàndem que ens venia una mica ja també fet, no? Vull dir, l'autora li feia il·lusió de treballar amb ell i ens va semblar bé. Bé, aquests no tenen massa secret, és aquest pop-up que també us vaig explicar, que vam intentar fer una rèplica dels llibres del TAT famosos que havíem comprat a fora, vam intentar agafar l'essència de què és el que havia agradat més i llavors vam intentar fer-los amb una estètica més actual, perquè aquells, encara que encara es veuen una mica antics, no? Els feia falta. És curiós, el temps passa i es nota, no? En aquest cas vam agafar la Patrícia, que a nosaltres ens encanta i que forma molt part del patrimoni gairebé de Convel, i són uns llibres que estan funcionant bé. Si us hi fixeu, els dos títols que hem fet ara són una mica particulars, perquè és l'Amazònia i després l'altre l'Escull, per no fer tampoc els típics. Serveix igual per presentar a cada doble pàgina un animal. L'Otto i la Pipa, que són aquests dos nens, són aquests fotògrafs, que són el fil conductor que ens serveix per poder presentar cada un dels animals i dedicar-li un petit poema. A part, ja ho heu vist, no? Que són aquests pop-ups tan espectaculars de grossos, però això pels petits és bestial. Són valents, a més, vull dir, veureu que són... Bé, i aquests són els quadernets que després de les pandèmies han funcionat tan bé, els quaderns. Aquests són uns quaderns per treballar amb els nens de 4, 5, 6, 7 anys i són sobre neurociència. Us dic neurociència o neuroeducació, que en diuen ara. Moltes coses de la neuroeducació són exercicis de sempre. El que passa que estan organitzats sota aquest marc, com si diguéssim, no? I després també, sense oblidar-se algunes de les coses que a vegades ens hem oblidat, no? De treball a diferents disciplines, i en aquest cas són de l'Àngels Navarro. L'Àngels és molt bona amb això, és una gran especialista, ella és psicòloga, i a part de fer altres coses, però aquesta és una mica la seva especialitat, i us en dono garanties del que hi ha, perquè nosaltres a l'editorial sabeu que tenim llibre de text i una de les coses importants noves que s'han afegit, que la LOMLOE, la nova llei porta, és tenir en compte la neuroeducació. Per tant, dir-vos que estem molt entrenats els editors, ara sabem que això va a missa, que diuen, està bé, està ben fet i no és folclòric. Llavors han quedat moníssims, tenen una gran sortida ja internacional, oi Esther? Tenim l'Esther Serra, no sé on està allà al fons, que és la de drets internacionals. És una monada, ja ho veureu. Realment no fan il·lusió, de fet no fan gaire mandra, no? Pels petits, vull dir que són xulos, són molt macos. Bé, aquest és un dels llibres, potser quan el Ramon deia que són diferents formats, etc. Aquest és claríssimament un format ben particular, el teniu aquí, no sé si el veieu. És espectacular, va també plegat en forma de llibre i aleshores aquí treballa els vehicles. I llavors té dues funcions. Per una banda, aquí la possibilitat com el Wall-E de buscar aquestes coses que els agrada tant als nanos, són diferents espais de la ciutat, a més, i aleshores aquí al darrere
hi ha una petita explicació més concreta d'alguns elements que vol destacar, i aquí al baix, si ho veieu, aquí baix en el baix, hi ha preguntes que s'han d'anar, o sigui, coses tipus Wall-E, que s'han d'anar buscant al llarg de tot el llibre. Algunes senzilles i algunes bastant difícils, o sigui que no el passaran tan ràpid, que també va bé. Això és de l'ANU, una editorial holandesa, que a nosaltres ens encanta, és una mica diferent de nosaltres i per això també ens agrada, i sempre que hi ha un llibre sempre pensem per què no l'hem pogut fer nosaltres, és aquests que t'hauria agradat que fos de producció pròpia, la idea, els il·lustradors amb els quals treballen són molt serios, a més de plantejaments, així, són molt divertits. Tenen una galeria d'il·lustradors espectaculars i no sé, esperem que us funcioni. Això hi ha possibilitats de col·lecció, a més. Bé, i aquest que és el llibre potser més particular que us presentem. Igual com teníem la Ingela, tenim la Beatrice Alemanya, aquesta il·lustradora italiana però que està afincada a França, que li hem anat editant gairebé tot o moltes coses. Som una mica ja, com Topi Pittori és l'editorial italiana, doncs Combel una mica és l'editorial que li edita els seus llibres. En canvi, França ella festeja amb gent molt diferent. Aleshores, aquí és un llibre que algunes de les editorials que l'han editada pensant sempre en llibres per nens no l'han agafat, però en canvi és un dels llibres més bonics de la... Avui, per exemple, m'he trobat un missatge d'una noia de la LIG que ens felicitava perquè l'havíem traduït i tal. Ara bé, aquest món dels nens tan dolç, tan tou, tan estupendo i que ens fa por fins i tot la caputxeta vermella, no el doneu a aquestes famílies perquè és una història molt dura, fruit una mica de la seva vivència de la pandèmia, que va estar tancada. De fet, ella va estar embarassada amb un embaràs difícil, ja venia d'una època una mica complicada i la pandèmia. Aleshores, ella aquí agafa el conte de la Blancaneus sota la perspectiva de la madrastra i aleshores fa una història de venjança, en realitat, i de rancúnia. Si voleu posar el vídeo, us ho veureu una mica, només perquè veieu això. A YouTube que sapigueu que hi ha dos vídeos interessants. Un, que és aquest, que és el de promoció, i un altre, que és l'entrevista amb ella, que no us l'hem volgut posar perquè és molt llarga, és llarga per fer-la ara aquí, però és molt interessant, que explica d'on ha sortit aquest llibre. Com ho veieu, són uns colors així més foscos, té una mica de duresa. Com a obra pictòrica és on ella ho peta més ja, és impressionant. I després hi ha també el format és molt bonic també. És un llibre de regal totalment, no té llum, va tot recosit, és una peça d'aquestes així, bastant úniques. Sí? Ja el podem parar, el vídeo, si voleu, si no ja us el buscaríeu vosaltres. Bé, i després d'aquesta cosa així més, de fer el cor més petit i més encongit, les sèries de Combel, que estan funcionant molt bé, que estem molt contents. Ja en portem 3, que és la Mia, de l'Elisenda Roca, i després les 2 sèries que tots coneixeu, de Lagos i els monstres i del Bitmax, del Jaume Copons i la Liliana. Com cada campanya, nosaltres això aquí els treballem una mica. La Montse, que és l'editora de Mia, us parlarà una mica d'aquest nou títol. Hola, després parlaré dels llibres de bambú. En aquest cas tenim el 4º volum de la Mia, que imagino que coneixereu, o espero que conegueu. 4º volum perquè seguim apostant per aquesta sèrie, farem més títols, això ja us ho puc avançar, i també us confessaré que aquest és el meu títol preferit dels que hi ha fins ara, dels 4 títols, perquè m'agraden molt els gats i ja ho entendreu quan el llegiu. Estem molt contentes de com està funcionant aquesta sèrie i el tàndem de l'Elisenda Roca escrivint i la Vi Towers il·lustrant ens sembla infal·lible perquè acaba resultant un llibre divertit amb referents a tot colors. Les il·lustracions són una passada i esperem que duri molt de temps aquesta Mia i la seva fantasia. Bé, i del tàndem famós que us dèiem, doncs el nou Bitmax
el 9 ritmes, que és molt divertit, no sé si com que més es llegeix tan ràpid, no? Igual ja l'heu llegit i tot, no? És molt divertit. Jugant amb aquesta cosa de la guerra, és d'una tendresa, és d'un divertiment absolut. Estem molt interessats ara, com que hem vist que entra tan bé amb aquest fenomen de la novel·la gràfica per petits, amb lletra de pal, amb lletra majúscula, ens estan dient les mestres que també està entrant bé a les escoles, no? I ens estan fent gestions, tant com que estem preparant com tota una campanya important d'escoles per explicar-los didàcticament quines possibilitats té, etc. Amb la qual cosa creiem que això també us revertirà a vosaltres, amb més venda, perquè hi haurà més nanos que el coneixeran. També tenim molt estudiat, és que quan en comencen un es fan col·leccionistes, això ja ho sabeu, amb l'Agus ha passat moltíssim i es veu quan els ho porten a firmar amb una caixa. Tots els llibres els porten allà per signar, no? Doncs aquesta seria la continuació de la Guerra de les Formigues. I després el de l'Agus és extraordinari aquest. Jo, així com la Montse diu la seva Mia, jo us parlo d'aquest Agus és molt divertit. A mi sempre m'ha agradat això que fan a dintre, aquestes picades d'ullets culturals, és que a mi em xifla. Perquè no se n'adonen els nanos, però no sé, que la fonda es diu, no sé, Ulisses i Penèlope, no? I llavors d'on surt tot això, no? Aquest joc que fa tan bé el Jaume, perquè això és molt del guió del Jaume, d'una manera natural i amb sentit de l'humor, aquí ja ho peta, totalment. És el Salvador Dalí, és tot el món surrealista, és molt divertit, i sí, surten personatges del món literari i artístic del moment. Però amb tot això no deixa d'haver-hi, clar, l'aventura, tot el que convé. A mi em sap greu que no els hem portat, perquè ja sé que us agrada i a ells els encanta de venir, però és que tenen molta feina i no hi ha manera. Però ara m'han dit que us han posat un vídeo, oi? Doncs mira, us els poso una estona. Ei, llibreteres, llibreters, tots, estem aquí un any més per saludar-vos. I presentar-vos les noves novetats, perquè les novetats sempre són noves. I dit això, us hem de dir que portem tot l'estiu tancats aquí perquè la Noemí Mercader ens va deixar el juliol perquè poguéssim acabar tots els llibres i ens ho hem passat molt bé. Sí, molt. Però gràcies a això, què? Ta-tan! La Guerra de les Formigues i Salvador. I Salvador. A la Guerra de les Formigues, amb Bitmax i companyia, ens demostraran que per parar una guerra s'han de fer molts esforços i que les guerres totes són absurdes, fins i tot les de les formigues. Salvador, que naturalment va de Salvador Dalí, que el Jaume és molt fan de Dalí, jo sóc molt fan de Dalí i ja era hora que l'Agus, la Lídia i els monstres coneguessin el món surrealista de Dalí, de Buñuel, de Pepín Bello, de Breton. Sí, però sabeu què? Us deixem aquí perquè la Noemí ha dit que no podrem sortir fins que no tinguem acabats els llibres del segon semestre. Així és, que vagi molt bé i fins l'any que ve. Ja ho veieu deixant-nos bé, no? A més. En fi, molt recomanable. També estem fent unes gestions amb el Museu de Dalí de Figueres, vull dir que ens sembla que hi haurà bastant moviment amb aquest títol. I res, i ara sí que us presento la nostra nova adquisició i fitxatge i que us explicarà les novetats de Bambú. Bueno, ja m'heu vist parlar, ja m'han presentat. Soc la Montse i estic molt contenta de poder-vos presentar aquesta campanya. Em fa molta il·lusió, doncs perquè és la meva primera campanya i perquè crec que vinc a parlar-vos i a presentar-vos uns llibres molt especials, molt únics i molt interessants. També una de les característiques d'aquesta campanya és que està farcida de personatges únics i molt especials. I crec que això és una cosa que m'agrada molt posar en valor perquè com a adults, que som tots els que som aquí, recordem molt de la nostra etapa lectora quan érem més petits i quan érem joves, aquells personatges que ens van atrapar, que van canviar-nos una mica i que ens van transformar sobretot com a lectors. També ara veureu les històries i els llibres que us presentaré. Veureu que són històries, com us deia abans, molt interessants i molt potents, fins i tot diria necessàries en alguns casos, i això no està renyit amb que siguin llibres que puguin arribar a molts lectors, és a dir, estem parlant de llibres de molta qualitat literària, però que perfectament poden arribar a un públic ampli, que és la intenció nostra i la intenció, per descomptat, com bé sabeu, de Bambú. I comencem amb el primer llibre. La Júlia i el tauró
La Júlia i el tauró és la història de la Júlia i la seva família. La mare de la Júlia és científica i està estudiant el tauró de Groenlàndia, que es pot veure des d'una illa que hi ha al nord del Regne Unit. I a les vacances d'estiu tota la família es trasllada en aquesta illa perquè la mare pugui fer com aquests avistaments de més a prop, de primera mà. És en aquesta illa que la Júlia coneix un nen que la transformarà per sempre. I no us puc dir massa cosa més. Tingueu present que és un llibre que tracta temes com el dol, la salut mental i el canvi climàtic. No és un llibre menor, és un llibre que es pren molt seriosament aquests temes i els tracta amb una delicadesa que jo feia temps que no llegia. Tant és així que al final del llibre, ja des de la mateixa autora, la intenció era incloure uns recursos literaris i en línia, com si diguéssim, sobre temes de salut mental i canvi climàtic, per si bé hi ha algun lector que detecta interès sobre el tema de canvi climàtic, el medi ambient, doncs interessar-se una mica, trobar eines per informar-se més, o si troba que hi ha alguna cosa de salut mental al seu voltant on ell mateix que ha llegit i que troba que potser pot necessitar més informació, són unes primeres pistes perquè el lector arribi fins on hagi d'arribar. I per últim, és un llibre il·lustrat, Vitó, és una preciositat, aquí el podreu veure, amb una delicadesa brutal. No són il·lustracions gens gratuïtes, estan molt ben integrades en la història. Ja ho veureu vosaltres mateixos, estic segura que també us agradarà moltíssim. La Teodòsia, potser també la coneixeu. Aquest és el segon volum d'una sèrie de 4. Com a novetat, s'ha fet una sèrie per HBO de la sèrie de la Teodòsia. I en aquest segon volum, el punt de partida és que una dotzena de mòmies s'han escapat i han anat al parar al Museu d'Antiguitats i Llegendes Egípcies, que és del pare de la Teodòsia, i evidentment es pensen que el pare és el responsable i evidentment que ha d'anar a la presó. Qui hagueu llegit la Teodòsia sabeu que té un poder molt especial i que la diferencia dels altres nens i nenes, i de fet dels altres humans, com si diguéssim, i els poders poden ser molt xulos i molt emocionants, però també es poden tornar a la contra. En aquest cas jo crec que tenim una Teodòsia, una nena més madura, encara més portada al límit d'aquesta història. Si la primera també hi havia una mica la part aquesta de l'ambientació, està ambientada a Londres, està molt ben documentada, segle XIX, en aquest cas es porta molt més al límit, a l'extrem, el personatge, les situacions, i ella encara s'ha d'enfrontar a situacions molt més perilloses que en el títol anterior, així que tenim l'aventura asseguradíssima. L'Olga i el crit del bosc, aquesta història, que també ve il·lustrada per la mateixa autora, és la història de l'Olga. L'Olga és una nena que està acostumadíssima a traslladar-se. Els seus pares, per motius de feina, han d'anar amunt i avall, i en aquest 7è trasllat van a parar una casa al mig del bosc. És una casa extraordinària que deixa l'Olga sense paraules i està tan emocionada que de seguida va com a la seva habitació a decorar-la, a deixar les seves coses, a fer-se la seva. Els seus pares decideixen que se'n van a fer una volta pel bosc per veure una mica el terreny, fer una mica de què els envolta a casa seva, i ella, la Olga, mentre està a la seva habitació, treu el paper de paret. Li sembla molt lleig, i diu, mira, el trec i que quedin les parets i ja posaré els meus dibuixos, i troba, traient el paper de paret, una petita porta tancada, molt petita, tancada amb clau, i té la sensació que allà hi viu algú. I jo ja us avanço que té la sensació i la certesa, és així, que hi viu un petit follet. Aquest petit follet, per comunicar-se amb l'Olga, ho han de fer d'una manera determinada. L'Olga té una característica especial que no es diu en cap moment en el llibre, que intuireu i que els nens també intuiran. Tot és molt subtil i fet amb molta tendresa. Els pares de l'Olga, que us deia abans, que han anat a fer un passeig, no tornen. I el follet serà una mica la clau i l'eina per trobar-los, i també l'Olga ajudarà el follet amb una sèrie d'aventures que també hauran de superar junts. És una història preciosa d'amistat que es llegeix pràcticament d'una sentada i estic segura que us agradarà molt. Deixeu-me afegir que el que us deia abans dels personatges, que és important fer personatges inoblidables i que ens acompanyin durant molt de temps i ens facin créixer fins i tot, parlaré de 5 llibres i 3 ja tenen el nom del personatge del protagonista en el títol, i això va una mica en aquesta direcció. Mentre creixin els llimoners, quan parlava abans també de llibres importants, segurament em referia sobretot en aquest cas. És el primer llibre de la Zulfa Katú, és una novel·la que parla sobre la guerra de Síria, i diguéssim que la protagonista és una noia, que és la Salama, que té una vida normal, és una adolescent com qualsevol altre adolescent, i bé, un bon dia esclata la guerra i tot el que era la seva vida s'esfondra, tant és així que ella acaba treballant a un hospital guarint els ferits que entren cada dia per la porta,
I bé, diguéssim que va conviure una persona que tenia una vida normal, com tots els seus coetanis, amb els desastres d'una guerra. No patiu és una història crua i molt dura, però és una història d'esperança. La protagonista es troba en situacions molt, molt adverses i molt, molt al límit, és a dir, estem parlant de que ha d'ajudar la seva cunyada, ella ha d'ajudar la seva cunyada, per què? Doncs perquè la guerra s'ha carregat una mica una sèrie de coses que fins ara la sostenien, i ha d'ajudar la seva cunyada a que apareixi, però han d'intentar fugir del país abans que això passi. També ella té molt el dubte moral de si marxar o no de Síria, és a dir, si lluitar i mantenir-se i aguantar una mica pel seu país o fugir i esperar una vida millor. Us llegeixo molt breument unes declaracions que va fer al diari l'altre dia perquè entengueu una mica el to de la seva intenció. L'autora, la Zulfa, se'n van a viure el 2017 a Suïssa. Diu, em vaig adonar que la gent d'Europa i Occident només sap el que mostren els mitjans. Només veuen les conseqüències als refugiats que arriben als seus països. Per tant, volia enviar el missatge de que ningú vol ser un refugiat. Ningú surt al mar i s'arrisca a ofegar-s'hi a un futur incert si el que deixen enrere no és més horrible. Volia parlar dels fets més freds i durs i convertir-los en una història, perquè els sirians no són només números, són vides que compten. I afegeix, vull que sapiguem nosaltres que els sirians són més que el seu dolor i el seu patiment. És una cosa que em vaig esforçar molt per mostrar en aquest llibre, que malgrat tot, la Salama, la protagonista, troba l'esperança entre els moments més durs. Ella vol que realment, quan tanquem el llibre, tinguem una mica la sensació que tots nosaltres, en més o menys mesura, podem canviar el món. I per últim, La flor perduda del Chamandacà. Si heu vist l'autor potser us sona, el Davide Morosinotto, aquest autor italià absolutament inclassificable, performer, artista, una persona molt difícil de seguir-li la pista perquè precisament juga amb això i aquesta manera d'entendre el món també la trasllada en els seus llibres. Aquesta història és la història de la Laila, que és una noia sueca, que ja veureu per què, va parar a un hospital a Lima i hi ha un noi en aquell hospital que la veu i diu aquesta noia no és d'aquí i de seguida es fan molt amics, xerren moltíssim el noi aquest que es diu El Rato, no calla mai, es fan molt amics i viuen una sèrie d'aventures en aquest hospital fins que troben un diari del 1941 on parlen de la flor perduda del Chamandacà. Mentrestant, a la Laila per fi li poden posar nom a la seva malaltia i és un nom que no deixa massa espai per l'esperança. Llavors és quan decideixen fugir i anar a buscar aquesta flor perduda i aquest xaman a veure si pot guarir una mica la malaltia de la Laila. Què tenim davant? Doncs una història absolutament trepidant que va des de l'Andes fins a l'Amazònia, amb tot el que això implica, perquè és un paisatge brutal, és preciós, dels més bonics del món, però la natura també és salvatge i és dura i també és, diguéssim, que s'enfronten a traficants de drogues. És una història, és un viatge, una mena de road trip fascinant. I per últim afegir que el Davide Morosinotto, en aquest cas, en aquest llibre, ha fet una mena d'obra d'art. Diguéssim, és una novel·la que es pot llegir a nivell de format, és com les novel·les que coneixem habitualment, però si us fixeu en l'interior hi ha línies que es difuminen, hi ha paraules que desapareixen, hi ha mapes. És una obra d'art total i fa que el llibre encara prengui més sentit en totes les aventures que viuen perquè et fa partícip d'una manera que costa molt de trobar en la literatura juvenil d'aventures, que és molt una il·lustració i el text, com si diguéssim, en aquest cas, va molt més enllà i fa molt especial aquest títol. I diria que jo ja estic. Moltes gràcies. Si teniu algun dubte o voleu ara comentar alguna cosa, doncs estarem per aquí. Ara seguirem, ja ho sabeu, amb el dinar, que baixarem a baix al vestíbul de baix de tot, a mà esquerra. A mà esquerra. Us volia dir també que me n'he oblidat que en la bossa trobareu uns braçalets per si us he fet enveja, a dintre també, que són de Lagos i el Bitmax, però que des de màrqueting m'han comentat de dir-vos que aniran renovant tot el que és els materials. Per exemple, aquest no el teniu, però si us interessés es pot demanar. Ho dic bé? Doncs aquí dintre, per exemple, hi ha un clauer, és d'Iber, i en aquest potet, això d'aquí són adhesius. O sigui, el treus la cinta i són adhesius. La idea no és d'anar fent coses, etc., més que res perquè estigueu al cas, que són possibilitats de coses que us poden portar. De fet, els comercials ja ho sabran i us ho oferiran, però que ho sapigueu. També aquí dintre teniu un pòster, a dintre del d'allò,
I res més, doncs gràcies, no? Nosaltres seguim a baix, pregunteu-nos tot el que vulgueu i si teniu ganes d'alliberar-vos de nosaltres també, va bé? El que vulgueu. I res, i bon dinar i ens continuem una mica més, vale? Gràcies.